Vale, va. 3, 2, 1... I've never felt like this before. This feels like so real. Bona gent jove maca! Ja estem aquí en el 15è capítol i avui portem uns convidats molt especials, que són en Dídac i l'Ivan. I què? Com esteu? Bé. Bona. Bé, No, bé. doncs bé, la veritat és que bé. Bastant còmode en aquest sofà, la veritat. Sí? No, la veritat és que sí, la veritat és que Sí, sí. jo tinc una mica de... Els molles trencats del sofà els tinc... Però bé, És de segona mà. Sol passar, sol passar. És de segona mà, de segon cul, El vam serà. comprar nosaltres. Però- El vam comprar nosaltres, tio. Vale. amb els vostres diners. Sí. Els nostres diners. Amb el que genera... No, de moment no. No. Zero. Ah, però si no ho dieu, hòstia. No ho diem. I com esteu? Bé, nerviós Bé, una mica. no és la pregunta, no? Què tal la tornada de Setmana Santa? Jo la veritat que no he notat que fos Setmana Santa. Així que... A mi se m'ha anul·lat la classe d'avui, o sigui que... Que xulo. Què estudies? Arts escèniques, ara. Ah, ja. I abans estàvem aquí. I abans estava aquí estudiant Jo també, en aquest cicle. Tu també? Sí. Ah, no ho sabíem. No sabíeu? No. Vaja. Tu, I què bueno, tal? pel que se'ns ha dit... Bueno, a mi m'ha arribat informació de que sortim a vídeos. Sí, t'ha arribat Sortim informació? exemples, sí, Us sortim hem vist. exemples. A mi me sona, Sí. veure't en algun vídeo. Sí. Bajo del mar. Sí, són com tots els lamentables, estem Sí. allà, no sé. També vam recrear el de la loteria. El de la loteria és mític, Quin? eh? Ah, el Però del és que Jo Nadal. faig de senyora. Tu no hi vas, la- no? Sí, No, tu estaves fent campana amb mi germana. exacte. Sí. Hòstia, Una l'ha atrapada hagut de dir truita només de pel començar. migdia. Fan mal rotllo només de començar. Estaves Hem començat faltant a directe. classe. Vale? Que quedi clar. Però bueno, li va molt bé la vida, no? Et va molt bé, no? Ah, a pensar que és la teva germana. Tot i ser gamberro en els nostres moments d'estudis, va bé la vida. Va molt bé la vida. Va molt bé sent estàs autònom. Exacte. Ara tinc... Va, no, Bueno, doncs tinc uns segons d'empreses. no tinc una empresa. Per sort, després d'estudiar aquí al CIFOC, pues, van sortir bé les coses, diguem-ho així. I res, tinc una empresa, una agència creativa, que fem producció de foto i vídeo per a empreses. Que bé li queda quan ho diu. Sí, no? Sí, de veritat, de veritat. Ja. Ens vols contractar? No. Mira que xulo. T'interessem? No. T'interessa La veritat que no. T'interessa el nostre podcast? Sí, l'he estat fullejant, anava a dir. L'he estat Ah, sí? mirant just abans de venir. I què t'ha semblat? Bastant bé realitzat. No me l'esperava aquí, la veritat. Pensava que estava a l'altre plató. És que no anem rotant, eh? Sí. Ah, vale. És depèn del que ens donen. És que nosaltres només teníem aquell habilitat quan Això era una classe. Ho sé. On estàvem Només vam nosaltres? fer Indaia, aquí. Vam iniciar Indaia aquí. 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 Amb mala hòstia. Aquí. Aquí. No, en sèrio, aquí. Aquí? I allà vaig fer de presentador, va ser el meu inici. Molt bé. Que xulo. Pues aquí Molt farem bé, una obra de Dídac. teatre. Ja està, calla't. Una obra de... L'heu feta ja? No, no l'hem feta. Vale. I vosaltres dos no heu volgut fer d'actors, cap dels dos? No, a mi no se m'ha avisat. Perdona, no em toquis la polla, saps? I tu vas ser molt bord de mi, gràcies. Molt amable. Però aquí estem, eh? Aquí estem. Heu vingut d'una altra manera. No, borde no. Va ser molt bord de mi. Tens algun problema amb mi? Digue-m'ho aquí ara. O calla per sempre. No, crec que sóc borde en general. Ah, No? és un sur... Què hi ha? No, la frase. Ah, no eres borde, eres gilipolles. Hòstia, aquí es poden dir insults? Vale, no sé, no, ho accepto amb tot el carinyo. No crec que fos borde, la veritat. No, jo crec que no No vaig va ser borde. jo Sí, crec que no. sí, és que és dolot. No, i per text em costa. Ja, soc dolent. Per text em costa més ser simpàtic. Vale, Soc més en persona. Ara direu... ho tindré en compte. No, no el mateix. Vale, és que ets així. No, i a més tinc el meu, estic fent la meva obra. Ah, una obra de què? De teatre. Però què estàs fent? Què és? De què va, tio? Una obra de teatre que es presenta el 4 de maig No vindrem. al canal, bueno, jo la dic. I res, és el meu TFG. És el meu TFG. Estic fent, de treball teòric estic treballant el surrealisme. El surrealisme. Sí. I bàsicament és una excusa per fer una mica el que em dóna a mi la gana. Sí. I ja està. Sabeu que aquí fan TFG ara, al cicle? També? Sí.
Què vols dir? Bueno, vam veure una... Però hem de fer un treball final. Bueno, nosaltres també el Bueno, fèiem. No, nosaltres va fer conjunt. sí, vam fer el curt. Ah, vale. No, vam Exacte. tenir sort. Vam tenir sort i mala sort de no poder presentar el curt al final a la Premier. Cert. Ens va Covid. tocar la pandèmia. Ai, Sí, que Cifox, si esteu veient això, no sé quina càmera mirar, ens però... deuen una... Ens deuen una... Mireu només a una. He mirat a 4! Sí, jo també estic Quina buscant. bogeria, tio. No, mirem aquella que estem els dos. vale. Cifox, si esteu veient aquest programa, ens deveu una Premier. Pensava que anaves a dir alguna No, jo estava mirant només. Vale, senyalant. Estava com amb tu. Vale. Molt bé, doncs molt bona feina. I us agrada el... Qui deia molt bona feina? En Carulla, no? En Carulla. Qui Bona deia? feina i seguim. Ah, és que no l'han conegut. Era El un millor profe, profe del Cifox. Uf, a mi em caia bé, la veritat, He de reconèixer-ho. Sí, està... Bon tio, Ens vas parlar d'aquest tio, no, l'altre dia? Sí. Molt artístic. Sí, definim-lo així. Molt artístic. Sí, bueno, a ningú els importa aquest home. No, Perfecte. Us agrada el situes al lloc? Sí. Sí, És Eh, maco. Acollidor. Sí, no? la veritat és que sí. Ja ho sabeu. Vale. És que ho fem tot molt bé. Per què pregunteu? Perquè m'agrada que m'ho repeteixin. Vale. Perquè ja sé. Va d'això, no, això? Per conscienciar-me, no? Sí. Aquest podcast va de... Mira que fardar. guais que som. De què Hem va de aquest presumir. podcast? No, que està molt bé, està molt bé. Bueno, res, doncs això. Uau, Heu trobat a faltar l'escola al venir aquí? Us ha Sí. donat nostàlgia? molta. A mi sí, quan m'he trobat amb en Terenci allà fora, la veritat és que m'ha portat bons records del Cifox. Us estan tapant els records ara, perquè passa gent per davant de vostre. Hòstia, és que va amb un hate... No, jo no he Però vingut ja no. aquí. No, en plan, fa molts anys que no esteu aquí, saps? Ja han sobrepassat... Però tot i així temps. fiquen exemples nostres. Tu, és veritat. Fa 4 anys que no estem aquí. Nostres exemples... 5. Jo Quatre. diria 4. Vam Sí. acabar 2020, Estic som fent quart de 2024. carrera, estic fent quart de carrera, vam acabar just. Bueno, però han passat 5 cursos, ja. Són 4 anys. Que han Sí, passat 5 no. cursos. No vull Sí. calcular. Jo diria que no, perquè jo estic fent quart. I Jo diria són que sí, cursos. perquè jo Són cursos, hauria d'haver fet 4 l'any cursos. passat. No? Jo vaig acabar directament i Bueno, vaig fer... obrim debat. Quants cursos, Quants cursos creieu que hi ha quants entre? cursos creieu que hi ha entre 2020 I ara? i 2024? Però aviam, si vosaltres... Si jo m'aporto 4 anys amb ma germana, vol dir que havia de tardar 4 anys. Què passa? Que jo he estat un any sense fotre res. Per tant, són 5. No, aquest és el problema, que no has fet res durant Que són 5. Així vas. Jo no vaig estar un any sense fer res i vaig començar carrera, són 4 anys. Ara m'estic regalant de veritat, que són 5 anys. Però jo no vaig estar un any sense fer res, crec. Gent del xat, aviam. A veure, Hòstia, jo no sé, jo crec que no va haver-hi un any de diferència de res, no? Pandèmia va ser 2020. Sí. Vam acabar el curs. Vam estar tot l'estiu tancats. 2021, 2022, 2023 i ara 2024. 4 anys. Vau acabar el curs, però Vam estar Sí, però l'estiu. perquè amb les escoles passa això que comencen al setembre i els anys Ja. no funcionen igual, però són jo 4. m'ha patat el cap. bueno, pues 5, 4 anys, ja és igual. No, no, mem. ho accepta, eh? No, no. 5-4, no, no. 5. 4 cursos, no sé Però quants perquè, anys. 4 aviam, no cursos. té sentit el que estic dient, que si jo hauria de fer l'any passat haguessin sigut 4 anys, ara són 5 perquè he començat un any més tard del que havia de començar. M'explico? No. No. Que sí, cony, que si em porto... Sou del 2000, jo soc del 2004 i és del 2005, són 5 anys. Fuà. Quan vam acabar el curs nosaltres? 2020. I ara quin any estem? 2024. Bueno, doncs jo crec que ja està. Vale, ja està, me rendeixo, 4 anys. Perfecte. Prou. Bueno, va, començar amb el tema. Ah, va, comencem el podcast ara. Sí, no eres border gilipolles. Això no era el podcast, no s'estava gravant. Vale. Era per no es conèixer. Era per conèixer, doncs, Vale. gent desconeguda, maca. Quasi ens rebenta la cara, però no ens volíem conèixer. Clar, s'ha de trencar el gel, no coneixeu la gent així? Trencant el gel? No. Trencant el gel, no, Normalment els hi trenco parlo la amb cara. ells. No, sí, no sé. Començo sí. a parlar amb ells, però... No, en veritat, amb tu ja ens coneixia, amb tu no. No. I o sigui, sí, conec així a la gent. Avui estic coneixent una persona així. I que és guai. Està superguai. És una mica el nostre flow, també, eh? Avui No estic sé. coneguent una persona per primer cop. No estàs coneguent a ningú, tio. No, I deia ja la ell. coneixia. Tio, que t'has perdut molt de ell, temps, deia vale? ell. Després No, em ell referia dic a ell. jo, hem dic quedat jo. molts cops. No, ell diria Sense de mi, tu. no? Que és de mi. Sense tu.
El tema d'avui és parlar de dones i amb homes. O sigui, De dones amb homes. converses que tenim les noies i converses que teniu els nois i posar-les en comú. No teniu dubtes d'homes cap a les dones? Joder. Pues avui és el Aquí se'ns dia, passa avui pel és el cap. dia. Si hem de tenir una conversa amb dones, sent homes. És dur, eh? És dur, no sé com encarar això, eh? Per què és tu? A mi perquè no sé com es fa això. No vols tenir una conversa amb una dona? Bueno, estem fent... No Bueno, abans de dir, ja em no pots xupar la polla, però... Jo no he dit xupar la polla, què dius? Hola, hola, hola. Ja sí també, menja'm la polla. S'està anant de context, Però això. què dius? Jo no he dit això en cap moment. Bueno, no, si ara hem de tornar a començar un debat inútil, de si l'ha dit o no l'ha dit, no sé. L'ha dit. Són 4 anys. Està gravat. Són 4 anys. Jo només sé que són 4 Són anys. 4 anys. Bueno, sí, entenc, Va, sí, endavant. entenem, jo crec que entenc de què va la moguda. Tu l'entens? No, entenc de què anirà el que diem ara, però no entenc... Cap on anirà? No, amb les noies. No entenc les noies, ja està, deixem-ho així clar, si vols. No les entens? Jo crec que a vegades no. Tens Per què? alguna cosa a dir? No, no, No les entens o què? no, bueno, tinc aquí una llista de coses que em van passar. A veure, et sent a la llista? No, no, és mentida, és mentida. No, ja, però segur que la tens a la teva ment. Que va, no tinc. Ah, ens entens. No. No us entenc. Pues el moment... Està passant. Està passant. No estic entenent. No. No, no és broma. Però quina és la pregunta exactament? Exacte. Sí, parlarem d'això. Que... Quan és en persona, per WhatsApp, per Insta... Vale, per què deixeu de contestar? Va, comença, va. Hola. Per què deixeu de contestar per xarxes o WhatsApp, és igual, quan s'està mantenint una conversa a priori fluida? Ja. Ens cansa la conversa? Potser. Creus que ets suficient és dur interessant sentir-se. per seguir la conversa? Et consideres interessant? No, la veritat és que amb l'experiència m'estic començant a... Jo et considero interessant, A però crec preocupar. que no et consideren tan interessant com diuen que et consideren. No sé, aviam, sí, jo crec que és perquè se'n cansen, però no creieu que és millor dir-ho? Ei, no m'està agradant cap on estan amb això, Comunicar. o comunicar-ho. També jo crec que també depèn de l'exemple, en plan, si us heu vist una nit de festa, posem el cas, us seguiu per Insta, continueu parlant, i perquè aquell dia de festa, després el dia següent t'aixeques i hòstia, vaig estar parlant amb aquest quin pal, i entre els dos o sigui, es va refredar en la conversa, jo crec que aquí vale, està justificat. Però si han passat coses, continueu parlant, continueu a quedar, continuen a passar coses, i de cop... Té una altra. Pues Té una altra, eh? O algú de tu no li ha agradat gens i que ho digui. i no t'ho vol dir a la cara. Tu prefereixes que te diguin tinc una altra? Sí, Jo No, perquè m'estalvio molts mals de que cap. tinc una altra no, però en plan, No, bueno, un altre no. que tallin no cal d'alguna dir, manera més estic parlant amb lògica. un altre, però exacte, que digui... Prefereixes que te diguis que està parlant amb un altre? Jo crec que ho prefereixo. Que està parlant amb un altre? Que m'ho No, no digui. cal. En plan, aquesta relació, que ho digui, no veig futur, ja està. Estàs dolido? Ara ja no. No, ara li estava explicant precisament... Fa ara, 4 o 5 anys... Soc bueno, som com un callo. Soc com un callo, de tants cops que ja m'ho han fet... Ja no fa mal. Ja no fa mal. Ai, Estàs acostumat. pobret. Sí. És dur, però jo crec que s'ha establert com això que dius, per exemple, del visto, no? Van deixar en visto i s'acaba la conversa, però s'ha com establert de que això és el final, no? Entenc jo que ara ja els vistos són fins aquí. T'he vist el missatge, t'he no volgut seguirem, respondre. no? Com Pot la ser. manera de dir s'ha acabat sense Està dir feo, res està absolutament. feo. A mi Pot no ser em que sembla vulgueu que us vagin al darrere? És a dir, si insistim més, avançaria la Hòstia, cosa? però obrir una conversa després d'un visto, jo, l'honor em diu... Ja, però jo he vist de tot, ja. Ja. Ets molt orgullós, veritat? Et veig tan orgullós. Però mala llet, eh? M'han dit gilipolles per començar. Pot ser. Sí, potser no ho ets. Pot ser, No soc molt orgullosa, eh? Del 30 d'octubre, tu... Són 4 anys, que han passat. Relaxem-nos. De tant en tant l'anirem recordant.
30 de novembre. 27. El què? Que vaig néixer el 27 de novembre. Pues jo no sabria que pensar que Felicitats. eres A del les 9 i 10 30. del matí, però si 9 si i algú 10. vol mirar la puta carta, que la miri. Sí, sí. Sagitari, Sagitari, Sagitari. Els tres. Que ens ha quedat clar que eres tot Ja està. sagitari. No, però tio. estava fora de càmera. Què estàs perquè aquí- mirant? Ho havia de recalcar una altra El vegada. rànquing. Hi ha un rànquing? Sí, Sí, aquí tu dalt, estàs al en L'Oliva. Dida, que òbviament estàs a 11è, i tu estàs a 7è. M'encanta el 7. Ah, sí? A mi l'11 no em desagrada, tampoc. Bueno, és com el 7 Ets també el penúltim, és el típic número, el Ja, 7, que bueno, agrada a però- tothom. El 7? A mi no m'agrada El gens el 7 7. agrada El vuit bastant, és també. veritat, el 7 El 8 agrada. sí que m'agrada El molt. vuit, uf, El 8 perquè és l'infinit, després. No, a mi no m'agrada el 8. Ah, vale. Per? Molt, I el no. 4? El 4 és el meu número. No, sabeu que el 4 crec que... No sé, no vull dir tampoc... No sé, Per quin la mala país sort. és mal vist. Està mal vist, Representa la mort o alguna així. No sé si és Bueno, Japó... que era el meu número, però jo no tinc res a veure amb la mort. País asiàtic. El teu número de què? No sé, quan sumes coses, el meu és el meu número. Per no sé quan vaig fer, fa molt temps és el meu número. Com? Sí, M'he no sé. perdut, Jo també m'he perdut. Mapa. No sé, és el meu número des de sempre, no sé Quin? per què. El 4, no sé Ah, per el què. 4, pues sí, mira. no sé per què, no té... No sé. Mira, és el número de la mort, va vestit de negre, Quasi sempre vaig vestit de negre. Per què sempre vas vestit de negre? perquè és sagitari. Per què els tios no us voleu vestir d'altra forma que no sigui Bueno. blanc, blau i negre? I gris. No, No sortiu d'aquests colors. normal, no, ho A mi em explico. queden bé Jo no aquests anava... colors. Tinc una jaqueta al cotxe, o sigui, tinc molta roba al cotxe perquè no sabia què posar-me. És... Us ho no, dic no, en sèrio. és Us ho dic literal, en sèrio. I m'he posat aquesta jaqueta perquè si no, no combinava amb la gorra. Bueno, anava a dir, ensenya el que ja Vas en flow, Ivan. Sempre va en flow, Gràcies. Sí, no tu. I després, Merda. jo considero que sí. Quasi que m'agraden molt els pantalons. Els pantalons sí, ja Tenen han molt de tingut flow. molt bona rebuda, els Aneu molt pantalons, bé. és veritat. Quin flow. Bueno, això s'ha desviat. Però bueno, gris, negre, blanc... No, No, és ell, que no ell sí que és sortiu, veritat que no sortiu. surt d'aquests Jo colors. estic molt en aquests colors perquè em sento molt còmode en aquests colors. I a vegades no creus que és Canviar. d'experimentar. Innovar. Ja estoy en ello, però és que em queden molt bé, tio. Sí, aviam. Però potser un altre color també et quedarà bé. Però és que quan vas a més clars no em queden tan bé. Jo Són he més de de tons dir- foscos en general. He de dir que el vaig convèncer perquè es comprés uns texans Que estan molt bé, eh? que estan molt bé. I quan els portes, Sí, Blaus. triomfa. sí però era per no anar iguals, però són uns texans blau clar, sí. Sí, Però això ens hem també passat els és outfits abans de bàsic. venir, eh? Bueno, però no els tenia, els tenia negres. Dispensi. No, però són així amples, tenen rotllo. Sí. No, estan bé, estan bé. Però, perdoneu, el rànquing d'allò, Sí? plan, És de pitjor és millor. setmanal o és... No, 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 amore. és que definitiu. nosaltres vam Ah, és triar. ja de per Vam vida, és triar, això, en plan, és sí. inamovible, en plan, ets El de teu merda és i ja horrible. està. Ah, Qui l'ha fet? Qui l'ha fet? Nosaltres. Ah, I dues persones més. Capítol 5. Ah, però és un rànquing de l'horòscopo, no? Sí, sí, però l'han Pensava fet que hi havia el ells. nostre nom. Però per experiències, Ivan, està en una posició per, número per set. experiències personals. No, perquè nosaltres sabem molt de l'horòscop Vam i fer diem que els un- sagitarios no valen la pena. Vam juntar opinions i vam decidir-ho així. No passa res, bàsicament. I Amb la... una altra amiga seva. Exacte, hi ha una noia que és bruixa i va venir aquí en aquest podcast. Molt interessant. Us ho podríeu mirar. Sí, sí, sí. sí. Jo, com que me'ls he vist tots, ja sé de qui parlen. Jo és que últimament estic superocupat en el TFG i... Però ja li donaré un cop d'ull. No estic d'acord amb el ranking. Per Quin és per començar. tu el millor signe? El meu. És que ets tan... Ah. I el Trobo que pitjor? és molt interessant. El teu? No, no, no. No, jo no sé quin és. No, no, Sí, no, sí. no hi ha pitjors, no hi ha pitjors. Veia merda, que poc interessant. Sembla que no tiro hate a ningú. No, no, realment no... És que has de tirar hate, la gràcia és tirar hate. No em baso en no hi això. ha pitjor, però És el que- millor és el seu, eh? És que jo crec que... Gràcies. Egocèntric. No t'importa ningú més. Ja està. No? Només tu. Home, Creus que ets m'importo jo egocèntric? una mica. T'agrada? Sí. No el veus? La veritat és que sí, no sé. Sí, sí. Una mica sí, una mica sí. Però lo just. Però és que jo crec que va amb el tema, perquè això està fet en base a vosaltres, que és molt possible que siguin relacions amb altra gent o no. Sí. Vull dir que és justament el tema Sí. d'avui, crec. Sí, ara avui podria, en plan, ens coneixem, no sé què, jo dic, soc Aquaris, o Aquarius, o... Bueno, tu no. Fantàstic. Dius Saji, ui, Saji, 11.
Sí, no, ja, Tu en estàs aquest cas set. no, però jo crec que va canviant això, tinc entès? No. o no? Que no Ah, canvi. sí. Però per quin moment heu decidit que canviava això? No sé. És un rànquing, o sigui, tu tens les característiques de cada signe i dius, vale, per mi aquest és el millor per aquestes coses. Però sabeu Vale, que hi ha però sí. moltes coses a dintre, no? Van allà les cases, els... Sí, Amb qui estàs parlant? No ho sabem. Amb... No diré. Una cosa, Amb aquesta no. una cosa. Pot ser que en base al meu signe canvi la vostra opinió? És que el teu signe a mi em cau bé. Bueno, però en Tot cas i que que és el fos set. sagitari, en cas que fos sagitari. A veure, jo conec gent sagitària que em cau bé, Ah, saps què et vull també. dir? En plan, que tampoc passa res, saps? Si tinc gent capri a la meva vida, bé. No, jo Sagi no l'hagués posat tan a baix, Vale, i a nivell Te d'edats? defenso una mica. Què has dit? Que no l'hagués posat tan a baix. Ah, vale. A mi em cauen bé. El sagitari. Però bueno. O sigui, en aquest rànquing no he estat d'acord tothom, eh? No està d'acord ningú, veig. A veure, Però és està que aquí. érem 4 persones decidint, era molt complicat coincidir Ja. totes amb el mateix La bruixa, Era pedestal. vosaltres dos... I la Caral. Vale. Bueno, va, comencem amb les preguntes, no? Vinga, ja. Vinga. Quan aneu al lavabo o us dutxeu amb gent, us mireu les tites? Ens dutxem amb gent, aviam. Sí, jo ho faig al gym, quan vaig al gym. Però Us mireu les tites? una cosa, al gim no hi ha parets entre... O és una Sí, dutxa però- oberta? No, sí, hi ha com a la part de... A quin gimnàs vas? A l'olot. Per Ah. mirar, per entrar. No, No, és que ara estem a Girona. ja. m'imagino. A quin aneu? No, olot. Smartfit. Smartfit, o... Està bé o no? Molt xulo. És que tothom va al punt groc i crec que està cremat ja. No, al Punt Groc hi ha molta gent, tio. Hi ha Vam molts. anar i vam Vam fer intentar-ho. Veu provar? No, vam anar-hi i ens van dir, hi ha llista d'espera per apuntar-se, i vam dir. I vam dir Déu. Pues que no Llista val tant la d'espera. pena, tio. És increïble. Però perquè és una merda i mires l'Smartfit. Ja. Ja, no sé on està l'Smartfit. Jo tampoc. A Avellaneda, l'Heroi Merlin, aquí darrere. Ah, hòstia, m'han parlat molt bé d'ell. I no és tan Sí, sí, car, no, em no sembla, me'n no? No, és el No, més és molt barat de barat. Girona. Sí, em No. sembla que hi ha un amic meu que va allà. Synergym. Era més barat. Relació, segur. Bueno, us mireu les tites o no us mireu les tites? Sí. Sí. Sí? I us Sí. us l'heu mesurat però mai? És molt curiós, jo no l'he vist la seva. No, Ni ell la meva. No heu coincidit mai ens amb les l'hem- tites? No ens l'hem vist. no. A veure, aneu a mirar i torneu. No, però sí que és cert, mirem, però no, jo crec que és per naturalesa. Però, Sí. no, però no perquè siguin tites, en plan... Jo crec que aquesta conversa l'he tingut No amb passa algú. res, ets hetero, tranquil, eh? No, que no poso en dubte el meu d'això, però ni ho vull justificar-ho. Però, fora de tites, sí que és cert que tant amb ties com amb tios, aquesta conversa l'he tingut, que és molt interessant, mirem molt, en el sentit, lo típic de li has mirat el cul a una noia, però és que també li podem mirar el cul a un tio. No podem, no. Jo, O- jo miro tots els culs, absolutament. Exacte, és a dir, lo típic de t'aixeques, vas cap allà o culls alguna cosa, però perquè la vista se'n va. Però és que saps que és un cul que no t'agrada Però da igual, perquè l'has vist. Exacte. És a dir, Però no jo pots miro dir, tot- ui, jo aquell cul és... Jo no acostumo a mirar el cony a la gent quan em dutxo. El cony, cony? no. Estem parlant de culs. No, el ara. cul, el cul. Però jo he A preguntat les- si us mireu les tites a les quan aneu dutxes sí, Aviam, perquè quan està allà. Quan anaves al gym no miraves? No quedar-te fixa mirant, que Sí, això és jo una ho altra faig. cosa, eh? En plan, no. No. Però jo No, faig també per això no. comparar-me. En plan, Ai, no, Com tia, has dit? per favor. Per comparar-te? Per Us comparar- compareu les Clar. tites? Hòstia, però... ho preguntaves a saber. nosaltres? O tu? No, se'l jo ho compareu. faig, però si vosaltres ho feu Per també. comparar-te? Sí, Però què Hòstia, compares tu? Comparar conys? Tetes i cul? sí. Ah, vale, pensava comparar conys. No, clar, conys són formes, bueno, o pèls, no? Què compares? Com s'ha afeitat, no? Clar, no sé que avui miris està- des de sota. Clar. El senyo, no? No. Jo almenys mai m'he comparat. Que les he mirat, sí, però perquè òbviament estàs a la I no dutxa dius, amb... uah, la no té sé. més gran que jo. No, la veritat Te la és que no. suda. Em fan bastant de fàstic, la veritat, però... Te fan asco les tites? Sí, no per com per apartar la mirada, quan veig. És que jo sí, sé, és Clar, que no sin per más. entrar a la dutxa i fer... Ah! Sin más, eh? Però és que No, jo sí, sobretot, sí. on te vaig, hi ha molts avis també, Hòstia. I- Ai, per favor. Per saber, no? Per curiositat. no, és que res, no, vull dir que... Se'ls hi fa no molt hi ha, petita. és que no hi ha manies, no hi ha manies. Es fa petita quan et fas gran? No sé, no, jo crec que el del voltant És que hi ha- s'arruga i fa com... Sí, però bueno, hi ha les... Depèn del tipus de tites que tinguis. Hi ha- Quin tipus de tites hi ha? A veure, expliqueu-nos. Crec que en saben més elles que nosaltres. Sí. Però, bueno, no sé. No, hi ha els dos tipus, no?
2. A veure, podeu parlar amb naturalitat? Sí, hi ha dos Sí, tipus. no. Ai, quina Quins vergo. tipus hi ha? Els de sang i els altres. Els de sang i els de carn, no? Es diu? De carn. Els de carn. Els de sang són els que creixen més quan estan contents i els de carn no Es creixen queden tant. igual. Quan estan Sí, contents. pràcticament. M'agrada l'expressió. Sí. Són com personetes. Quan estan tristes... Iau! I comencen a pujar. Com... Sí. A veure, què sou? Saji. Aquaris. Saji. Bueno, va, seguim. I us renteu les mans després de pixar. Sí. Sempre. Sempre? Amb el mateix urin. Sempre. Inclús quan vaig al... Amb el mateix pipí. Amb el mateix. L'última gota que cau, pap. I fem així. No, Sí. Jo inclús, Ui. bueno, jo no sé tu, jo inclús quan vaig al lavabo a la nit o així, també. Què vols dir? Que perquè sigui de nit no cal. No, però vull dir, Com que no les veig... Aixeques del llit. clar, quan t'aixeques a pixar, no sé què, alguna vegada que passa, jo encara que sigui, bueno, les enfosques no sé què, jo me rento abans. Sí, jo també. Canet, que ets. No, és que a més, fa temps vaig escoltar, vaig llegir alguna que deia que de les coses que més ens toquen la cara quan dormim són les mans. Sí, ja fas. Hòstia, I era és cert, perquè jo he dormit amb gent. Amb nat a les mans. No, i m'han despertat perquè tenia la meva mà sobre la seva cara. Ai, què Uau. dius? M'ha passat. I el dit d'apartar-me la a mà. dins, com... M'ha passat. Hòstia. Sí, que la tenia suant ja. De tanta estona, no? Sí. Es va dormir ella primer i li va Però us sota la mà. aixugueu? Eh? Amb paper? Jo sí, jo sempre. Sí. Canet, no, que sigui molt net, no? depèn d'on te... Jo Depèn del lloc. sempre que n'hi ha, sempre. O feu així? Si pixes al carrer has de fer helicòpter. No, si pixes al carrer o si pixes de festa no hi ha paper, tal... Bueno, això és Bueno, busca l'alternativa. L'helicòpter. Sí, fas coses d'aquestes. Ho fa tothom. Però sempre que n'hi ha, sí. I a més jo vaig al tancat, el que em Sí, porta això és i... cert, d'allò. Jo sincerament, crec que és menys higiènic, però pixo millor en un dret que en un tancat. Jo al revés. En un dret que en un tancat. Sí, En a mi un m'és de paret. igual. Ah, vale. Sí, de paret. A mi m'és igual pixar en un dret, en ell sí que és cert que quan anem al lavabo ell sempre ha d'entrar al tancat. Clar. I si s'ha d'esperar, s'espera. Sí, prefereixo Jo- esperar-me. Si veig que és impossible entrar-hi, ja abandono missió i vaig al de paret. Però em costa molt, estic com una estona que no em surt res perquè després acaba sortint, però... Clar, sí que és veritat que és més higiènic el tancat, perquè l'obert, al ser paret, pixes a la paret, allò es quitxa. Clar. Bueno, I depèn. Sí, depèn de la potència amb què Depèn ho de la tiris, potència. però... Bueno, però no pots allunyar-te. Sí, però si t'allunyes, te veu la gent. És una mica No, hi ha d'això, diferents tipus però és més de- còmode. hi ha En canvi, el diferents tancat té el hàndicap de que has d'apuntar. S'us has vist mai? Sí, però Què després... Sí, però no es Netejar-ho. desvia, però no es desvia, I tu creus no es sí, desvia el cilindre, Sí. es desvia el xorro, eh? Clar, allò és com un... Ah. En plan, esteu rectes però el xorro fa així. No, el xorro a Pot ser. vegades surten dos o fan coses d'aquestes. O també controlar És increïble, la jo no ho intensitat, la intensitat de la manguera, diguéssim. És a dir, imagineu-vos que agafeu una manguera, fiquem l'exemple pràctic, una manguera d'aigua, per regar les plantes, i jo estic per obrir l'aixeta i tancar. Doncs imagineu-vos que jo obro de cop, tanco, obro molt poc, tanco, obro de... I clar, heu d'apuntar amb això. Clar, de cop potser fa... I vosaltres esteu apuntant en un lloc, però allò va on... I pel matí és... a vegades és... Pel matí és una altra cosa. O sigui, és una loteria. Has de fer el pi. Surt més a compte seure's, Ara us anava a dir, pixeu assentats? Jo sí, jo molt poques vegades, però a casa, en plan, cases que conec, pixo sentat. Locals, bar, discoteca, el que sigui, dret. No, i a més que, tio, al voltant de les tasses el terra normalment està brut en aquests llocs. Sí, sí que És una putada. Jo intento anar com més lluny per no tocar el pipi amb les sabates, tio, perquè hi ha un moment que és tan brut, és tan líquid, és una bassa, tio. També És increïblement brut, és una basura. Clar, perquè hi ha gent que no és com nosaltres, que no netegen, per tant el pipi queda... Jo s'ha de dir una cosa, jo he netejat més tasses, o sigui, quan jo pixo, netejo després. Sempre. O quan... Què vols dir? Jo netejo abans. No, però dic, però que com que no m'assec, en cas de que caigui, jo que sé, algo, o quan esquitxes o quan el que sigui, quan rebota l'aigua o el que sigui, per si de cas, i netejo, i jo moltes vegades he netejat coses que no eren meves. Que nets que sou. Sí, jo també. He pensat, tio, no és tan difícil, és... Fa fàstic, però ho fas ràpid, com en plan, no penses Sí, fas més d'una capa amb el paper, eh? Sí. Clar, si no... No, però vull dir que quan hi ha més, traspassa. quan hi ha més coses que no són teves, fas més capes. Sí, sí. És com... Molt bé. Sí, és veritat, és veritat. I sempre pugeu la tapa.
O sou dels que... No, pixem amb la tapa No, la tancada. tapa, la segona. La de les noies. Depèn, hi ha Ja ho he dies... entès, ja ho he entès. Normalment sempre la pujo, però hi ha dies que no la pujo. Després d'apuntar millor, Sí. No, després confio en que surti bé. Si no surt bé, doncs no netejo i ja està. I les últimes gotes també són fotudes. Eh? Les últimes gotetes són fotudes. Són també. fotudes, sí. Que t'has d'apropar. No, en sèrio, clar, pensa si t'estàs pixant molt, allò surt... I I clar, després... pots estar un pas enrere inclús Clar. i pixar a distància, que això mola, perquè... Però, clar, mica en mica va caient el xorro, tu t'has d'anar apropant, ja has d'anar caminant. Que és la putada dels llocs que estan bruts al voltant, perquè estàs tan lluny que després has de fer força com per apujar-te llocs i tal. No, és una... Ai, per favor, Perquè, clar, després, rares. si t'has d'apropar, trepitges ja lo moll i fa Sí. més asco. Per tant, és com que mantens la distància, però te vas apropant la... Bueno, és un show. cada Depèn cop que de anem l'hora de pixant. la nit i depèn de com vagis, tant hi fot que hi hagi una bassa com que no, eh? Clar. Però perquè- quan estem bé... Tinc una pregunta per elles. Que més o menys la sé, però bueno, és una pregunta per també obrir tema. Per què aneu més d'una persona al lavabo? Més d'una noia al lavabo? No soc partidària, jo. No? No, tia, tinc una amiga que sempre vol anar amb gent i és com, tia, vull anar sola al lavabo. Però amb gent, plural, eh? Bueno, tia, amb les noies. Tots. No, és que hi ha vegades que han entrat més d'una. I més si estàs de festa i així. Però què feu? Res, mira. Mira, i xerreu, Clar, perquè no? no és que us quedeu a fora. Jo, per exemple... No, entrem a dins. Clar, a vegades l'acompanyo i tal perquè o no tinc que fer res i tal, o vaig a pixar i tal, però me quedo fora, tal, no sé què, que pixi tranquil. Però vosaltres entreu dins. Jo és que tinc una de vídeos dins dels lavabos. Ah, bueno. Com Sí, és És moments com- divertits, Són moments divertits. És que les noies crec que tenim un moment lavabo en una festa. I és com una reunió. Però una Per mi és festa un i no moment molt festa, no? important. O no, és, sí, ja és també, festa. de normal. Jo què sé, imagina que tens un cotxe al mig d'un sopar o alguna cosa, doncs vas allà i ho parles. Hòstia, és bona, no ho havia pensat. És que nosaltres, no sé, si hi ha coti, no tenim... Bé, jo no dic... Ho diu allà davant, no? Jo crec que ni No, penseu que hi ha coti. És que crec que amb mirades ja... És que jo crec que és un tema, això, que no... Que no, Que no pillem tot el mateix. No, no té res a veure. No té res a veure. És veritat, és veritat, és veritat. Bueno, nosaltres també fem mirades, l'únic que després volem com... Les mirades, i nosaltres. Perquè no... A veure, mireu-vos i digueu 3 o i dieu una paraula. Us heu d'entendre amb una paraula. Ah, Va, hem de dir la mateixa. Sí, va, Buah, ara mateix no crec que diguéssim Connexió. la mateixa, eh? va, A veure, ràpid, a veure, a veure. ràpid. Vale. 3, 2... No, però és la meva bandida, Ens hem de què? mirar. Ah. Qui diu 3, 2, 1? Jo. Vale. 3, 2, 1. Cifoc. Què has dit tu? Pipí. Pipí. Ai, Cifoc. I també pensat Cifoc? Clar, és que ho hauríem d'haver dit. Tenim Pensaves pipí, desconnexió. no? Com que estem... No, no pensa pipí, però vale. Bueno, parlant de mirades, com sabeu si una tia vol lligar amb vosaltres? No ho sabem. No ho sabem. No, I què feu? Nosaltres no ho sabem. Hi ha gent, No ho sabem. si hi ha gent que ho sap, que ens ho expliqui, però Sí. jo, Què feu? nosaltres no ho sabem. Com lligueu vosaltres? Bueno, No és que- lliguem! que no lliguem. No No, lliguem. dic, crec que no lliguem. Sí que digueu. No. No. com L'Ester 80 confirmant. o Sí, sí que lligueu. Sí, que a mi m'ha explicat que Que sí, que sí. feia 5, 4... Fa 4 No sé, anys... fa jo- temps que fèieu coses. No, crec que en aquest tema anem bastant... Bueno, no, últimament. Jo sóc molt d'en persona. Sí, en persona... I en persona què ha de Jo- passar? No, que en persona controlo més. Si ja després hem Vale, de parlar però i com tal, ho no saps? entenc. Què controles? No controlo res. Controlo el que jo puc dir. Vaig fent. Controlo el directe. Exacte. Vas pinxant. Sí, perquè si no és Fem- com... Envies alguna cosa i has com d'esperar. Ai, I no estàs saps... esperant. Tu ets antimòbil, no? Jo si es pogués, sí. Ai, alternatiu. No, alternatiu no, perquè faig servir com... Bueno, què preferiu lligar amb... per mòbil? No. Ah, Jo Vale, Tinder per no he això. fet servir mai. Què? com? Tinder no he fet servir mai. No. No. Molt bé. Què és això? Porta 5 anys casada. Sí. És normal. 5? 4? 4? 4? 5? Quin 2000 què està? Està el novio dient 6! Ni 4 ni 5! Són 5 cursos, però són 6 anys. Són... Bueno, molt bé. Doncs sí, no, jo no estic... No m'agrada gaire el de online. Jo crec que és recíproco. En plan, rotllo, que el feeling que te transmeti l'altra persona... De connexió. Exacte. La sentiu? Sí, hi ha vegades que se sent.
Bueno, quan parles amb algú, te torna les bromes, veus que està Sí, no quan sé veus què... que juga el mateix que tu... Però ja teniu dues maneres de jugar. Una, que sí que us interessa el tio i jugueu com el cul, que ara en parlem, i l'altra, que us interessa el tio i es veu que us interessa el tio. Però es veu i el tio ho veu i és com lliguem, bàsicament. Però després l'altra manera de... Jugar malament. Amb indirectíssimes, ese No movimiento l'has de vist, pelo, ese movimiento de abanico... Sí, com que et deixen els ulls. Sí. No sé, hi ha vegades que no ho entenc. No s'entén. El més fàcil seria dir, mira, Per la gràcia. anem a prendre alguna cosa. No, perquè No, nosaltres jo soc som bastant partidària. simples. Envia'm un correu. Nosaltres parlant som Fem-ho bastant formal. simples. Després, sí, he de dir que hi ha algú que és bastant pesau, que acabeu caient, que sempre diu, ai, que pesau, no sé què. I després a la discoteca, oi, que pesau, no sé què, i que passa un rato i els veus liant-se. I jo, tio, a mi si me diuen que no, paro. No sé si és el correcte A mi o no, el que però... em passa també ara és que cada cop em fa més cosa com el saber si puc acostar-me o no. Què vols dir? Com? Com l'apropament, Sí? com que cada cop em fa més cosa. Te limita, te fa cosa. Clar, Que no et diguin res i tu segueixis insistint. no, Ostres, però m'ha no passat. soc gaire d'insistir precisament per això, perquè mai he estat així i ara menys. Però és que heu de ser directes, ho dieu i et diran sí o no. Ja, però també podeu fer-ho vosaltres. Jo ja ho faig. Bueno, no ho sé. Jo no ho faria. Ja. No, tu jugues més Clar, a tu la com ho bruta. vas fer? Com ho vau fer vosaltres? Ella juga a la bruta, té una cara de jugar... Bueno, vas jugar una Malament. vegada, bueno, una vegada, suposo que abans, no sé, quina edat tens i quina edat tenies? Si fa 4 anys, tinc 20, tenia 30... Tenia 15 i ho vaig fer a través d'un amic que li diés a ell que m'obrís a mi, perquè jo no l'anava a obrir. Veus? Coses d'aquestes. Clar, però en veritat això, quina edat? 15. Clar, és que amb 15 si fan això ja saps que vol alguna cosa, tio. Exacte. Clar, si Ja. és molt fàcil. El meu primer lío va ser així, estàvem en una discoteca allà, bueno, d'Olot, estàvem, ja veus tu, i una noia va dir, hi ha una noia que... Clar, però quan Era passa com en això, plan, però ja està. quan passa això, exacte, tu ja saps que ella... Però és que Però és per la més fàcil. gràcia, no és divertit. No, però quan us No, però ho deixa clar, i després tu passes més bé. És que passes més bé després que... No? Sí, Bueno, no no sé. És que aquest tema... I és que sóc d'anar molt lenta, amb aquests temes. Sí que és veritat. Tardeu. Abans de que tingués la relació i tal, sí que era d'anar jugant. Que també m'ha passat males passades, però no sé. No sóc gaire directe, diguéssim. No, en general... Ja està bé, no, o sigui, tampoc demanem directes, que ajuda, Ajuda perquè bastant. nosaltres som bastant simples. Nosaltres és sí, vale, no, no. Que és que Però- jo crec que... Tu creus que nosaltres juguem perquè ens agrada jugar o juguem perquè és Aquí l'alternativa... esteu jugant, tio. Està molt ben portat, eh? Està molt bé, és que... Com estem... lligant fils. No, sí que està guai tenir una mica de tonteo, bueno, el típic tonteo. Sí, està bé. Jo trobo... Tirar indirectes, però indirectes directes. Sí, És que, directes aviam, que aportin jo és que ja... dieu això d'indirectes directes perquè no sé quina és la indirecta suficient per vosaltres. Ui, quin bon temps fa avui! Amore, jo no dic això. Estem a aquest nivell a vegades. Clar, no, ella pensava que l'invitéssim a... Doncs tu dius sí, doncs fa bon A veure, temps. jo he deixat anar indirectes molt directes i tampoc les han... No les han pillat. No, és O que... no les han volgut pillar, en plan, que no tiraven del carro, no Cert. sé què vols dir. Clar, perquè tampoc... Exemple, te'n recordes d'alguna? Sí, jo amb una persona vaig estar molt de temps tirant i els dos tiràvem i es va acabar perquè Tiràveu ningú i va tirar. calla't ara, ja. Literalment, Era com fer step es veia out. des de lluny i no va passar res al final. Vull dir, Hòstia. no sé, si te'n vols, perquè no fas res. I tu per què no fas res? Perquè jo soc un tinc molt d'ego. Jo... Clar, potser no estem Tens segurs. ego, eh? Mhm. Sou Ja ho ha dit, similars. ho ha dit. Està molt ho bé, ha A veure, està molt bé. connexió, mireu-vos als ulls, No, una paraula. dos, No. un... Ego! Ah, Hòstia. Quin és? Ara jo anava a dir Pipi, pipi. m'ha dit pipi. Ho veus? Era molt bona aquesta. No hi has caigut. Jo anava a dir pipi. Sí, ara anava a dir pipi. No, jo no dic. Tu sí que el pipi l'hem deixat enrere ja, tio. Ja, no sé. Si tiro una... És boníssim. M'he imaginat dues persones i cada cop més lluny. Amb menys força que jo. Vas així. Bueno, però si queda natural no passa res. Ja. El què? Però que de cop... O sigui, és a dir, que es va perdent la connexió tant d'un com per l'altre. Ah, ja. És- Està molt bé, deixar-ho així. És molt divertit. O Sí. sigui,
No fa mal a ningú. És molt divertit. No fa mal. No, i el que deies, que és veritat que mola quan veus que l'altre connecta amb tu en tema de joc. Com que feu el mateix, esteu jugant amb el mateix. No és que esteu com dos tipus d'indirectes diferents o dos maneres Després de ja és una lligar mica diferents. veure qui es llença primer i tal, però ja més o menys tens tantejat el Sí, terreny. però hi ha un moment que si aneu al mateix lloc, escala ràpid i la broma ja és directa. Exacte. Crec, No sé. Jo crec que quan he lligat ha sigut per això. Però deixant anar bromes... També t'he dit que a vegades quan som massa directes la gent s'espanta, els homes. Sí, nosaltres. Ens Sí. espantem. Bueno, no, crec que no. Molta intensitat. No ho sé. Jo crec que sí. Depèn jo de crec qui que sigui soc una persona directe. molt directa i a vegades la gent es queda en plan Depèn de qui sigui directe. És que tenen un rato... analitzant on t'ha caigut, Què era? què ets de... Què m'ha 5, dit? 4 anys? Què m'ha dit? I li comença a dir l'altre, i l'altre diu, jo no ho entenc, Ja, vale, era una sí. directa, no entenc, jo entenc les indirectes no les entenc. Us ho expliqueu, els homes? El què? En plan, si parleu amb una Sí, però no fem... si Jo, no sé jo què... crec que Si parlem. jo crec que el mood de... Estic parlant amb algú, captura, mireu, comentem, responc, és vostre. El nostre és, quan ens veiem t'ho explico. Exacte. Penseu vosaltres Sí, sí. sols les discussions per WhatsApp? Sí, jo No quan he parlat amb demaneu algú, ajuda? he parlat amb algú. No he parlat amb el grup i després he parlat amb algú. No demaneu ajuda? No, Mai. No. així ens va. Així va, jo crec que és el problema, no? No, però és que tampoc, a veure, no sé. Crec que nosaltres No. ens rebusquem molt més. No, o sigui, tu saps que quan estàs parlant amb algú és molt possible que parlis amb un grup. I això tira Ai. enrere, a mi em tira enrere, a mi em toca A la ti polla, en això. en A mi em sèrio? toca la polla d'una manera increïble. Home, et sents més pressionat, no? En plan... No, perquè és en plan, tio, és lo nostre, no és lo nostre i lo seu. Exacte. Per mi és més íntim i és més maco i per mi perd, però bueno, si després ho jugues i després ja és íntim, ja està. Per això s'ha de parlar cara a cara. Sí, contres la situació Sí. en directe. A mi no m'agrada Ja ho he dit. discutir per WhatsApp, perquè a part m'ho haig de pensar massa. A mi discutir Ja. no m'agrada en general. Bueno, a ningú li agrada discutir. Bueno, hi ha gent que, Hi ha gent que sí. de fet. Bé, depèn. De tant en tant, no? Quasi fa... De tant en tant, Quasi diu però alguna s'ha inclòs ella, en plan. Ha fet cara A tothom li de... agrada discutir De un tant cop en- a la seva vida. No. Sí. Bueno, però jo crec que és perquè desperta... És el sentiment, el drama, a No, tothom li agrada el te drama. desafogues, vulguis Sí. o no. Però en Passa pare- que jo discuteixo molt a casa, Però en sol. parella... Sol! En plan, És boníssim. no, en plan... Jo què sé, típica situació amb... Era un indirecte! Has sordat fijo, tio. Ja, perdona. He intentat moure'm, però em sembla que he anat tard. Estàs a casa, que això és lo de... Això és, lo, És que ho és que imagino, ara, per la gent fan, agafaré una Una referència? referència, Hòstia. que és un terme que van inventar els francesos, que tu saps de què és, petit écalier, Sí. que és, segurament us ha passat, situació amb el jefe, no sé què, te diu alguna cosa, tu dius sí, no sé què, però quedes com un imbècil. Arribes a casa i se t'acudeix una resposta de puta mare Oh, això fa molta ràbia. Molt sovint. i a casa parles sol amb l'actitud que li hauries d'haver respondre. Sí, nena, te llevo en mi moto. Això és... Però això passa molt sovint, Però eh? això li passa a tothom. No, sí, és una expressió que es diu petit écalier, Epitecalé, sí. Ah, perdó, no he escoltat aquest que nom. en francès significa espíritu d'escalera. Que és com quan ja Clar. t'estàs anant per les escales dius merda, ara m'ha vingut. Ah, vale. És bona, eh? Això no és nostre, No, va dir-ho Humberto. Romero. És que tac! Molt bé. Sí, ho fan... Sí, i passa sovint. No, literalment, a mi les discussions, jo no discuteixo sol. Jo tampoc discuteixo sol. No. Bueno, què vols dir? No, tu Que sí que discuteixo Jo sol a discuto- casa. sol. Sí, però no amb mi, Ja, això que has dit, no? Això No que amb mi dius, mateix. merda, No, però jo sí que ho faig. amb un altre, però... discutir sola. Sí, i discuteixo molt bé, he de dir. No, A mi m'encanta discutir amb gent. jo Quan penso. Sí, se't veu, Però m'agrada el drama, m'agrada el... El xisme. La La intensitat potència, del sí, soc molt moment. En intensa. plan, no? I trenco un vas. És molt No, bé, intensa, no cal eh? ser tan tòxic. Me cago... Gas! Jo quan la vaig conèixer pensava que era introvertida. Puta vida, tete. Sí, És que me recordàveu així. Bueno, tu no ho sé. Tu sí, ni em sí. recordes. Quedàvem, estava al pis, no sé què, amb nosaltres, amb els amics, i ella al sofà. Puta vida. Ho deia, anava dint de tant en tant. Puta. Sí. I de cop ha sigut entrar aquí al Cifoc, no, sí, aquí al Cifoc, con les hormones, Ja. ha sigut aquí entrar, què passa, Ivan, no sé què. És la meva forma de ser. Ara. Sempre he sigut així. Bueno, abans potser perquè no ens coneixies. Perquè era És que un... també- No l'havies us veia més grans que jo.
Sí, seguim amb la Clar, mateixa 4 distància, anys més 4 gran. anys. Sí, 4 anys. 4, 5 No m'ha i quedat mig. clar encara. No, sí, a mi en general no m'agrada discutir. Em És que se't veu molt per sota, tu, Em tio. genera mal de Molt. És per sota. En plan, que la teva nòvia deu estar allà i tu així. Vale. No, busquem una solució. No, ai, per favor. Canvia de tema. És que discutir per hòstia. discutir Clar, per discutir és que jo soc partidari també de... Crec que Home, a veure, té, clar, tot té òbviament una que s'ha de buscar una solució. solució, però al moment de potència s'ha de tenir. No, a mi... No. Bueno, sí, puc... No crec s'ha que de puc- tenir. És que crec no jo crec que no s'ha de tenir. Puc deixar anar algun... Deixa-la anar, deixa-la anar. Un d'això, però després m'acaba. Com aquell... No, dilo tu. Jeremy Epstein, ¿no lo has visto? Com? Jeremy Epstein no murió. No va morir. No sé d'on ve aquesta És un referència. vídeo, és un vídeo. No sé d'on ve aquesta referència. Internet. Internet. Va. Vale, hem de canviar de tema. No, seguim amb el No, jo no vull mateix tema. discutir, si s'ha de Necessiteu canviar... l'aprovació Sí. d'un amic vostre per estar amb una tia? No. No. No, Vosaltres sí? no. Ah, vale. Ah, Joder, vols que m'ho ficat en dubte, no? Ho pregunteu? No. En plan, què us sembla? Us la sudeu. Sí. No. Sí que és cert que a vegades, però no ho diem quan estan, potser. Però sí que és cert. Després. Després, rotllo, per exemple, relacions tòxiques, jo sí que ho diria. Rotllo, us coneixeu i tal, molt bé, t'apollo. Però si després veig que per part d'una no... O sigui, veig que li farà mal o el que sigui, l'aviso. Ei, tal. Te va doler. Però abans, quan s'estan coneixent o no, jo dic endavant, vull dir, cadascú d'això que... Sí que és cert que si no ha passat res o no que sí, que això m'ho vas dir, en plan rotllo, hòstia, no pagàveu, o sigui, pagàveu, no enganxàveu, no... Sí, Però no li dius en el moment. Li dius quan, per exemple, o ja ho han deixat o el que sigui, després dius una mica la teva opinió. I a mi si me la pregunten, jo dic la meva opinió sincera. No dic el que crec que vol que digui, sinó que dic... Home, això és ser bon amic, no? Digo jo. Ja, però vull dir que és com en plan, jo crec que el que esteu tinguent és una merda, jo per mi, jo ja saps el que et diria. Fora. Ui. Però jo què sé, em planteja tu. Mira els pros i els contres i si realment no et surt a compte... O sigui que no critiqueu. No, criticar per criticar no. Però quan esteu entre homes no critiqueu a la gent. No hi ha xisme. No, aquestes ara què diuen? Jo a vegades critico, o sigui, no és criticar, però dic lo meu. Quitricar. Però no és I de penso, què no... parleu? No, bueno, jo dic en general, no, Ja, però no si en de què parelles. De parleu? què parleu? Quan quedeu amb els homes? Si no Li has vist les critiqueu- tites dels avis de la dutxa? No. Clar, sí que és veritat, parlem de ties. Perquè Sí, parlem però de si tia. hi ha novetats o no hi ha novetats. Si hi ha novetats, si no, com està actualitat, vale? Actualització. I llavors també de plans Tampoc que som podem d'anar fer. amb totes, Exacte. que no és allò de dir no som altra gent que coneixem. Exacte. Bueno, tu i jo som bastant selectius amb això, eh? I jo no sé, però jo, si no m'entra, no... No fa No és falta allò que de esforçar-se festa per algú que em no. deixo fer amb qualsevol, que hi ha molta gent que sí. Jo, si no, encara estant borratxo o d'això, sí, sóc capaç de dir no. Molt bé. No sé si és un defecte o una virtut. Jo crec que no, no Per sé. mi és una virtut, no? No sé. A mi me la pela. El cas que faci el que vulgui, en plan... Sí, sí, sí. Total. No, però jo crec que sí. No, però coneixem a gent que... Que tant li fot. Prioridades, que respira. Sí. No, i per l'altre jo crec que també. Sí, sí, sí. Vull dir que Ja, són els dos, com s'ajunten... O sigui, he dit amics, referim-me a tio i ties, eh? I teniu sort el de si el meu amic s'ha liat amb aquesta, jo no em puc liar amb aquesta. És veritat. Bueno, no. No, ja és igual, la veritat. Però si És que això- tampoc és que... Sí, de fet, crec que ens aplaudim. En plan, ho celebrem. Que no depèn de què, rotllo. Si saps que li agrada. Sí, estàs coneixent a una. Amb Clar, tu- això és diferent. Amb Si tu estàs... i jo no ens ha passat, però. No, si estàs coneixent a una, sap que el teu amic sap que li agrades, no sé què i tal, jo tinc sagrat no tocar-la. Per molt que ella me tiri la canya, per molt que de festa ho vulgui, jo sóc capaç, i per molta ràbia que m'ho faci d'interior, sóc capaç de fer-ho. I a mi em faria mal si ho faig borratxo o el que sigui, que no crec, però bueno, em sabria molt de greu per l'altre. Vale? Però, si t'hi has liat una nit, ja no vols no sé què, i després te lia el seu altre amic, felicitats, tio. Ja, el que és diferent De és fet, que ha passat, siguin eh? parella. Això ja... Si és un liu d'una nit o així, dius, bueno... I no li interessa. Clar, és a dir... Clar, si saps que va per ella, no...
em sembla molt d'això. O si veus que ella vol amb tu, jo almenys ho parlaria. Però jo, mira, que m'ha tirat els no sé què, i si me diu tira endavant, pues le doy, si no, no. Nosaltres crec que deixem més distància amb això. Sí. No, normalment. I sou bastant recelosos. Bueno, Aviam, hi ha gent que no, hi ha gent que no. Però sí. Digueu però ens noms. enfadem més. Però jo... Sí. No, per cert, Ràdio Salrà, crec que esteu a punt de morir. Sí, Gràcies per ens està escoltar-nos. No escoltareu la secció lúdica. S'està quedant tot loco. Merda, És que no. tenim un temps per Ràdio Salrà. Ah, uau, vale. Hòstia, Ràdio pues Salrà. no som els més indicats per tenir una acotació de temps, però... No, la veritat. Si voleu fer la secció on ens tireu hate o ja ens l'heu tret És que- suficient. Ens heu tirat vosaltres. Sí, no? Era com, en plan, com rebíem el hate. ens però... podem anar avisant, ens podem anar tallant. Nosaltres sí. no podem xerrar, però ens podem anar tallant. Sí, Aviseu-nos també quan està a punt d'acabar, perquè hem de dir, tenim un present per vosaltres. sí. Sí. No, jo diré secció lúdica, No, però tio. m'agrada Ah, que aquesta guai, pregunta. Vale. L'última. Vull fer la pregunta aquesta, m'ha interessat. Vale. Què faries si tinguessis 24 hores sent una dona? Tots dos, Sí. es pregunten. Jo crec que el primer és obvi. Què? Parlar amb un tio i deixar-lo en vist. Sempre hi faria. No, No, home, sé, jo tio. crec que la curiositat del ser Home, jo humà... em tocaria les tetes, vaja. Exacte. Però com un animal. Tocar-te les tetes. Les primeres aquí. hores. Hores, no minuts. Les primeres Bueno, hores. No, però, home, jo crec que sí. Jo crec que seria el primer. sí, i... Mirar-me al mirall també, aviam si És estic que, a veure, la bona. diferència també... L'orgasme, jo també voldria saber com és l'orgasme femení. Crec que és bastant diferent. Sí. I després ja... Explorar-ho una pues, mica. no sé. 24 hores et donen. Jo crec que m'estaria a les 24 hores. Vale, jo no surto al meu quarto, xaval. No sé, és que realment, a veure, és que és això, no? Després l'altre... És igual. Clar, perquè tindries la consciència de tio? No ho sé. Clar, no, Sí, no? has de tenir Clar. la consciència de que abans Abans eres havies un tu tio. Clar, Clar, saps que series tens tu. 24 hores Per tant, el que no limitades. faries és lligar. Depèn de la Podria teva orientació, ser, però Podria ser la manera de comprovar que si un dia vas, dius tal... I... jo crec que les ties teniu el poder. Tu En plan, creus? vosaltres- Olo, és que... Jo Olo, crec és que per això... No, jo crec que els tios teniu el poder No, sempre. la Vosaltres- decisió final no. Vosaltres decidiu si ens liem o no. La decisió final és Jo crec vostra, que jo sí. crec. A veure, això sí, però dintre de la relació sempre m'ha de tio. No, dintre de la relació no. Ah. No. No Dic, sé, dintre de la relació... Ens crec que és- coneixem, no sé què. L'ideal seria els dos. Vosaltres decidiu. Jo sempre m'ha anat l'altre. Potser és que és un mica tòxic. Sí, pot ser. Nah. A mi m'agrada més Manà. Manà, Que no anem al cine! Bon cantant, Hòstia! Bon cantant, Puta, Manà, tio, me cago en la puta del puto Capri, tio. Puta asca. Molt bé. Va, secció. Se'ns acaben els Jo minuts, no se'ns acaben els vull minuts. Vale, va, vull dir l'última, que l'he vist parlant. Quan jugàveu, va jugar a futbol, tu? Sí. Vale. Tots volíeu ser el número 10? Otra vez. No. Sí. Jo No, sí. jo no, Jo no. Jo sí, però perquè per posició, per mida i tal... T'assembles amb Messi, no? Però no és que m'assemblés, però clar, era baixet, jugava de mitja punta, estava com en aquell punt, el 10 dona per aquesta posició. Jo és que jo ja era el 10, però no portava el número. Jo el vaig portar, durant un Vinga. temps. Jo Jo era el un vaig 10. portar durant un temps. No et calia, no? Exacte. Ja sabien qui era el número 10. Ja ho sabien, no? La qualitat no enganya, no? Exacte. Per això estava al banquillo sempre. Però deien, aquest triomfarà. I mira'm aquí en un podcast. Secció lúdica? Vinga, Tinc va. ganes de secció Secció lúdica. lúdica No sé què és full això, ràpida, no? La secció lúdica és... De Ah, què ja està. tracta? Ah, vale, ja marxem de la... No, la secció lúdica és un moment d'ara ja de... Marxem. Ja, opening? De can comentar, comentar coses... Home, ja està I força la- jiji-ja en Tot el general, rato, és eh? igual. Vull dir que està molt bé. La que porto jo serà... Us diré una cosa i heu de dir qui és més probable, si els nois o les noies. Vale. Vale? Ah, doncs no l'havia entès igual que tu, tio. Ai. Així de preparada estava la secció. No, perquè jo... No és igual, Ara després dirà, t'explico. m'agrada més convivir entre jo. Bueno, potser ara quan ho digui no és igual. Da igual, da igual. Vale. Qui creieu que és més gelós? Sí. Generalitzant, vale. Generalitzant. Qui és més gelós? Però d'aquesta sala o de tios o tios? No, generalitzant, ha Tios o dit. ties? Generalitzant, Generalitzat, jo crec que ties. generalitzant noies. Jo crec que tios. Sí. Hòstia. És Ah, que tres clar, jo contra no una. sé, jo... Tres Posa'm contra aquí una. dintre, tio. És que jo sóc zero. Que sí, que ens ha quedat clar que ets un passota, tio. Ens ha quedat molt clar que t'és igual tot, que no mires el mòbil. No, que confio, confio. No, és que els gelos no sigui...
Això és... Jo crec que els gelos valen la pena. Però els gelos, No. els gelos tòxics són els que venen de... Jo desconfio de la meva parella. Perquè en general tu pots desconfiar dels altres, Claro. que és el més lògic, perquè dius, tu vas a una discoteca, se t'atiraran. Si jo confio en ella, ja està. Per no hi ha els gelos. Sí que sé l'altra part. És més sa. O sigui, els gelos no sí, són no sans. és que passi, és que no... Però els I no se'n gelos pot buscar les... són necessaris per dir t'estimo. A veure, una mica, però tampoc ens passem. A veure, no cal arribar a toxicitat, però una mica sí que n'ha d'haver, tio. No, és que no entenc, per tant, no... No ho sé, no n'he tingut, la veritat. Gelos a nivell de parella, no? Sí, Sí. entenc que sí. Vale. Bueno, i amistat, jo sóc gelosa per tot, tio. Aquí mando Ai, jo. tòxica. Mando jo, diu, fa un moment deia, no, a mi em manen els altres. És que no l'entens. És igual. No entenc. No, És no ho noia. entens, no ho entens, tio. Bueno, Les va. de noies. Noies. La següent. A qui creieu que li importa més el físic cap a les altres persones? Tipo, creieu que Hòsties. nosaltres ens fixeu més en el físic o vosaltres? Nosaltres. Com? I us es fixen més Nosaltres. amb els tios. Nosaltres. Jo crec que també. Sí, com anava la pregunta? Què creus que... Es fixa No més sé, amb el físic, això. els nois o les noies? Amb el seu o amb el contrari? Els Al altres. contrari. Ah, nosaltres. Nosaltres. Jo diria que nosaltres. Jo també estic 100% segura. Crec que nosaltres Els homes, no nosaltres. Com un Bueno, sí, altre, nosaltres també. un altre I l'altre tipus de també. bellesa, crec que entenem nosaltres. Sí. Ah, aquí... Bueno, no sé, Nosaltres si, també, es pot, nosaltres també la veiem, aquesta. no sé però... si es pot obrir debat per el temps, Sí. però el deixo d'anar. Classificar la gent, que això ho vaig tenir a menjar, com amb un ex d'aquí, Sí, sí. alumne. Sí, Fogger. Classificar la gent en guapa, està bo o està bona, i mona, o mono. Què us considereu? Messi. Top 10. Quin era el No, Mona? O sigui, Mono? No, que crec que nosaltres, o sigui, fent aquest debat amb amics, vam descobrir que enteneu la bellesa diferent que nosaltres. Que per això ho he enllaçat, Per això estic d'això. Rotllo, jo almenys el que va sortir és que mona i guapa jo ho considero igual. No. Rotllo, no pot ser lletja i mona. Sí, una En mica, plan- una mica. Sí, O sigui, sí, sempre, sí, sí. sempre Pot la mona ser, no serà eh? tan lletja com la lletja que no és mona. Bueno. Uau, un altre dia veniu i parlem d'això. Vinga. Seguim. Ens inviten un altre dia, Sí, Qui ja estem creieu- convidats. Ai. Ai, ho t'he agafat, al final. Qui creieu que és més infiel? Hòstia. Els tios. Jo també, totalment. Totalment. No sé. Més infiels. Totalment. Bueno, és que hi han diferents tipus de tio i diferents tipus de tia. Ja. Però la per majoria hi ha més tios Jo crec que ties. és 50-50. No. Ni de conya. No, jo crec que no, Jo crec que està més igualat del que sembla. Sí. Jo crec que també. Jo sempre ho he vist més de tios que de ties. Jo també. Sobretot amb famosos i així. No sé, Amb és famosos. que el tema famosos... O he coneguts també. Ja, però és que jo crec que és depèn. Aviam, jo crec, i tu també, que això també ho vaig tenir una conversa, ens fixem molt en com són les persones i les classifiquem. És a dir, sí que les persones són úniques, cadascú té el seu, però a nivell de parlar, caràcter i tot, hi han com grups, diguéssim, maneres de ser. És molt complicat d'explicar. Sí, crec que sé per on vaig. Però hi ha molt poques persones que s'hi fixen també, i amb ell, per exemple, he descobert que podem parlar d'això perquè, o sigui, aquesta persona és com tal. O sigui, no que et fa recordar com és, sinó una mica més enllà. No sé com explicar-ho, és molt complicat d'explicar-ho. Ja, jo tampoc sé Llavors, com jo això... Jo estic desconnectant. Vale, jo això dic que hi ha tios que se'ls veuen que seran infiels o per la seva manera de ser. Per la cara. Exacte. Ojo de loca no que Exacte. s'equivoca, òbviament. Però hi ha moltes ties que també. Sí, I passa. però això és, en això plan, dic- no cal ser sexista, es veu de cares. No, ni sexista ni res. Però vull En dir plan- Hi ha que gent per això que ho diem, amaga bé. per això diem que Te'n vas dos 50-50. Us en va dos cuernos? No. Ah, vale. No. Va, seguim. Qui lliga millor? Com? Qui lliga millor? Les ties. Les ties. Les ties 100%. Amore. No. Gràcies pel compliment, però m'has deixat... No, pots parar. Jo crec que a vegades som molt cutres, però bueno. Són molt cutres. Qui lliga millor? Les noies, no? Les noies, Jo, és sí, evident. jo crec que Però els nois saben? Però, exacte, però jo, per aquí vinc és qui que sap? vosaltres teniu el poder. Clar que lligueu millor. Teniu el cotarro. Jo crec que el que lliga no és perquè sap lligar, sinó perquè és excessivament guapo per la persona que li està Exacte. tirant la canya. Jo crec que no cal ser guapo per lligar. També t'opino. És veritat. No.
Aviam, és veritat, però Les dues coses. sí que és cert... És veritat. Hi ha guapos que són més lerdos. No, sí que és cert... Bueno, sí, hi ha de tot aquí, eh? No, Però és veritat que els lletjos... Bueno, és que no vull dir res. No, ho has dit perfecte. Perquè els lletjos, com que no són guapos, s'han d'espavilar amb una altra cosa. I lligaran millor. Llei de vida. Per això nosaltres no Nosaltres lliguem. no sabem lligar. Exacte. Bueno, això no sé què vol dir, però... És una indirecta. No ho direm nosaltres. No ho direm No ho nosaltres, direm. ho acabeu de dir. Vale. Però bueno, estem al lloc 7 i 11. No està mal, però... 7 i 11. Ah, Bueno, anem acabant ja. Perquè... ja estàs? No, però da igual. Seguim. Qui creieu que són més immadurs o immadures? Crec que és... Per experiència diria noies, però Crec que nois. Gràcies. pot ser diferent. Clar, jo per experiència diria més noies. Sí. Sí, per experiències meves. Clar, en base al general no sé. És que no has tingut sort. No. Però... Crec que una mica més els nois. Us costa més, no? Sí, no ho dic per mi, però... no, en sèrio, però que ho veig més en general. Ho veig més en parelles, ho veig Estàs més. sonant algú? He assenyalat. A totes, a les 24 càmeres Joder, que hi és ha que aquí. són moltes, tio. Uau. Sí, et sents observat. Hosti, aquí hi ha un altre. Te sents observat? Sí, Ja m'he acostumat. sí. Hi ha 2 nanos allà que ens estan mirant. Molt Sí. simpàtics, eh? Un aplauso pels nostres compis. Anaves a fer la broma. No, baixa. I també un aplauso per vosaltres, per haver vingut. Està acabant? Sí, estem acabant. Vale. Ens hem passat o no? de Ens hem l'hora? passat. Vale, bueno, però no li passa vam res. molt Aquest parlar. capítol serà més llarg, vale? Li vam molt parlar. Perquè... Són No, dos. no és que... El de Dones Empoderades també ha de ser molt llarg. Si Vale, voleu, pues. fem un ja directe i el No, gravem va. per un altre dia. Porto roba, ens podem canviar i fer És un veritat, altre. és veritat. No, més que res, no és que vulgui parlar, és que porto un present per vosaltres. A Sí, veure, un regalito. Vale. Ja que veníem aquí i que abans de venir ens hem mirat tots els podcasts, hem vist que una persona ha decorat el mural aquí amb moltes coses. Vale, i us volíem fer alguna Molt bona iniciativa, per cert. Molt bona iniciativa. I us volíem fer alguna per també potser incentivar altres persones que ho facin, però per enganxar aquí. Bueno, Vale? Pot semblar una mica egoista, egocèntric, però bueno, Però és el nostre flow. és el nostre flow. bebè, ho sabia que era el vostre. És que a més són nosaltres. No sé a quina càmera enfocar-ho. allà. Sobretot enfoquen totes. A la dels dos. Vale, és... bueno, el nostre podcast pot ser. El nostre futur. Futur podcast, Exacte. al qual Podcast, el ens productor, convidareu. no sé, És més, que Cachulo. ho firmarem. És increïble, és increïble. Sí, No, s'ha de dir que és iniciativa seva i és bastant bona, Per Exacte. l'apoyo a tope. Ah, són nosaltres les fans. Per si voleu retallar lo blanc, és Ho retallarem. part de Lo l'estètica, blanc però sempre fora. si el voleu fer més petit perquè hi càpiga més que res, ho podeu Bueno, fer. ara anem una mica plens, però sí, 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 ja. un Ja lloc. hi cabrà. Ja ho he no et vist, però preocupis, podeu farem treure un algun, no passa res. Clar, el guai és Aquest és reemplaçar-los tots per... Firma, si pot ser lo negre. Bueno, en plan, no firmis aquí el blanc, que és blanc, vull dir, el Sí, tatuador és blanc. veu, veig. Molt bé. Firmeta. Sí. Ah, no, firma. Bueno, mentre firmeu, despedim. Ui, no. No, pinta... Bueno, pinta... No. No, has de fer com en plan... Sí, pots fer-ho aquí, Ah. si vols. Sí, ha de com carregar. Baixa cap a baix Però la fes punta. així. Ara. Ah, així. No? Pinta? Crec que no va. Bueno, va, mentre estan firmant Sí. això, Ens despedim. despedim. Moltes gràcies, Didac i Ivan, per estar aquí. Esperem veure's al vostre podcast The Boys. I a veure si I- torneu a venir algun dia. I que ens convideu al vostre cotxe Problemes tècnics tenim per firmar, eh? en un maleter i ja us donem un boli ara. En un maleter. En un Què, com maleter. esteu? Buah, tio, super! I ja està. Ens veiem divendres que ve i dissabte que ve a Ràdio Salrà a les... 12:30. Salut, Molt bé. Salut. Adeu. Adeu, amics! A la general. La típica. Que bé. És que el tema dona per massa, Ua, ha sigut molt llarg. Ens hem